Bona nit, doncs bé, jo tinc una doble vessant, diguéssim, d'opinió personal, que no és contradictòria, sinó que se suma com a alcalde i demòcrata i com a independentista i també demòcrata. És evident que Esquerra Republicana és l'únic partit independentista amb representació al Parlament de Catalunya, que té 21 diputats i que, modestament, creiem que hem tingut bastant a veure amb aquest caldo de cultiu positiu cap a les consultes i vers un creixement, sembla que bastant evident, de l'independentisme al nostre país. I, per tant, com a partit que ve defensant explícitament des de l'any 92 la independència dels països catalans com una fita per al millor benestar de la població que vivim en aquesta nació, doncs és un motiu de satisfacció que, més enllà de la feina feta que s'està fent al Parlament de Catalunya, del Govern de Catalunya, a través de la llei de consultes, la llei del cinema, etc., que són molt positives en l'avanç d'aquesta línia, que més enllà del que és estrictament un partit polític, que per mi, malauradament, és l'únic que ara defensa la independència de la nostra nació, que això hagi traspassat a l'àmbit del Parlament de Catalunya, o una diputada com tenim al Parlament de les Illes Balears, que més enllà d'això hi hagi la societat civil que hagi fet aquest salt, doncs em penso que estem davant d'un moment històric. És a dir, malgrat que les consultes no són vinculants, i tots ho sabem, penso que és l'expressió d'un canvi que s'està produint a la nostra nació, al nostre país. I és un motor que ha saltat en la banda només del debat polític, que Esquerra Republicana amb molt de goig ha liderat la bandera de l'independentisme, però que hagi traspassat aquestes línies. I que aquí estiguem en un moment de debat en el qual estem plantejant el dret a decidir, que siguem representants de diferents forces polítiques, i més enllà dels que som aquí, la societat civil, en el cas de Corbera hi ha una gran il·lusió i moviment, a més en un municipi de complexitat per arribar a tothom, amb molta dispersió urbanística, i aquestes ganes, aquesta implicació cada cop més gran que hi ha per arribar a bon port el 25 d'abril, on ja des d'aquí animo al màxim a la població a la seva participació. Crec que l'altre vessant, ja no com a independentista, sinó com a demòcrata, que es pugui preguntar de qualsevol tema, com es comentava abans, i explícitament per un independentista sobre el futur de la nostra nació, si es vol un estatus d'estat propi o no, és molt important. I suposo que en parlarem més endavant. És molt important que hi hagi molta participació i que aquesta validesa també la donarà la gent que democràticament manifesti el no. I penso que també això és important. Des de la defensa explícita del sí, que hi hagi el màxim de ciutadania que defensi dels que ja creuen que la resposta ha de ser no, que hi vagin a votar, penso que és positiu. Però per mi és evident que és una satisfacció que hi hagi aquesta consulta, aquest moviment, torno a dir, que traspassa l'àmbit estrictament dels partits polítics i que la societat civil es mobilitzi amb aquesta il·lusió que s'està fent. Els vostres ajuntaments han aprovat, si no estic mal informat, han aprovat els 3, han aprovat les mocions. Aquesta aprovació ha sigut per majoria, suposo, amb abstencions o... Majoria sí, però diversitat. En el cas de Vallirana es va aprovar amb els vots a favor dels 2 regidors d'Esquerra, dels 8 de Convergència i Unió, del regidor independent, i els vots, l'abstenció del Partit Socialista i el vot en contra del regidor d'Iniciativa. És un cas singular, també. Sí, és una mica curiós, no? Perquè tenim Molins, no? Sí, sí. Amb l'alcalde d'Iniciativa, que han aprovat la moció. No, bueno, hi ha hagut més ajuntaments on els regidors d'Iniciativa, base al seu dret lògic d'autonomia local, han decidit votar en contra d'aquesta consulta per raons, jo penso, locals, no? En el cas de Molins de Rei, jo penso que vam fer-ho bé, perquè els que estàvem a favor del sí ens vam sentar i vam dir anem a fer una moció possible, que en cap cas pugui ser utilitzada en contra de la moció amb arguments legals i jurídics, que doni clarament, deixi clar que des de l'Ajuntament es dona recolzament i que permeti a tots plegats poder treballar. I va ser una moció que em sembla que es va aprovar amb majoria i que només es va quedar penjat un partit. Bueno, 2 partits es van quedar... Sí, van votar a favor Iniciativa i Esquerra, Convergència, Esquerra Republicana i la CUP, i només el PSC es va abstenir i el PP en aquell ple no hi era, però bueno, deduïm que tampoc hagués votat a favor. Però ja et dic, va ser una miqueta... Anem a fer una moció que en cap cas ningú pugui dir que no la pot votar per raons legals. Us sona això, no? Que ningú pugui dir no la podem votar per raons, no vam fer una moció possible. Corbera també va ser una mica una situació similar. De fer, diguéssim, penso que ho ha estat a tot arreu, les mocions al màxim de laxes possibles, però inequívoques alhora. I va ser aprovada per una àmplia majoria, va ser
en el si del govern presentada per Esquerra Republicana, amb el suport, tancant files de tot el govern, en aquest lliurament, evidentment, amb l'extensió d'Unió Democràtica, valgui dir, però amb el suport de Convergència, d'Iniciativa, òbviament d'Esquerra Republicana, del Partit Independent d'Urbanitzacions Urbacord. A l'oposició es va abstenir algun altre grup independent d'urbanitzacions. El PP es va absentar molt abans, ho fa habitualment, que es celebrés la resta del ple, i el Partit Socialista, que sabem que en determinats llocs fa vots diferents, doncs pensàvem que potser hi hauria una certa divisió de vot, perquè així ho havien fet, per exemple, quan es va presentar la moció d'un país, una bandera, perquè hi hagués la presència de la senyera, i va fer divisió de vot en el seu dia, l'any 2004, arran d'una moció d'Esquerra Republicana, doncs van votar en bloc pel no, en contra, cosa que particularment deixava ser sorprenent si atenem, per exemple, el discurs que de vegades fa la presidenta del Consell Comarcal, que és la cap de l'oposició de Corbera, en el sentit que semblava que podia ser més sensible a aquestes qüestions, però el PSC va votar en contra. Però bé, una majoria de 10 vots a favor i 6 en contra, o 5 en contra en aquest cas, penso que podem estar molt contents a Corbera. És de suposar que si els ajuntaments han donat suport a les mocions, també facilitareu les consultes, és a dir, mitjançant infraestructura, col·legis electorals, urnes... Jo crec que hi ha una virtut en tota aquesta qüestió, que quan la puguem analitzar més tranquil·lament serà de les que podrem destacar, i és que jo estic segur que en aquests moments, a pocs municipis de Catalunya, digui el que digui l'Ajuntament, i em direu, no em tiro roteres, jo soc l'alcalde, però digui el que digui l'Ajuntament, jo estic segur que avui tots els pobles de Catalunya tenen capacitat com per poder organitzar aquestes consultes. Per tant, jo penso que això és un pas endavant molt important, vull dir que tinguem aquesta estructura que permet que la gent s'organitzi per fer una consulta d'aquest tipus. Jo penso que els ajuntaments, la llei ens ho diu molt clarament, que no podem donar suport, però jo penso que els homes i dones que som al cor dels ajuntaments, doncs en la mesura que podem estem donant suport a aquesta proposta i és així, és a dir, a més, penseu, en el cas de Molins de Rei, per exemple, les escoles a Molins de Rei, l'ús de les escoles ja no depèn de l'Ajuntament, sinó que depèn d'un reglament pel qual és el mateix col·lectiu educatiu de l'escola qui acaba decidint si el seu espai es cedeix o no es cedeix, i no hi ha hagut cap conflicte. És a dir, és que inclús en el cas de Molins de Rei, associacions de veïns, entitats molt diverses, s'ha trencat aquest tòpic, no hi ha problema, o sigui, no passa res, pot col·laborar, m'entens? Per tant, jo estic segur que fins i tot si algun ajuntament decidís allò, no ajudarem, doncs ho tindria malament, perquè és que s'obririen associacions de veïns, s'obririen entitats i la consulta es faria igualment. I això és bo, això jo penso que és molt sa i és molt bo. Jo diria que no hi ha necessitat d'entrar en il·legalitats, no? Perquè, de fet, per exemple, ara els de la plataforma de Decideix ens trobem al local del centre excursionista i la consulta o es farà allà o es farà a la sala gran del casino. Vull dir, hi ha diferents opcions, no cal anar a buscar... Vull dir que penso que, com diu l'Ivan, el tema es resoldrà amb les entitats que hi ha locals. Això sí que ho trobem, es troba sovint, i a Corbera ho trobem, ja sabem on es podria celebrar, és a dir, hi ha la ciutat de Diadema, que és el centre cultural de Corbera de Baix, que és un teatre i que ja ha manifestat, i des d'aquí jo penso que és d'agrair que pugui tenir lloc això, i penso que en la mesura que sigui possible és bo que es mantingui fora de l'àmbit estrictament institucional. Però també haig de dir que si convé, jo tinc previst d'obrir les consultes necessàries jurídiques, però si convé, en el nostre cas, especialment degut a la dispersió urbanística, doncs hi ha algun tipus de, diguem-ho així, d'escletxa legal que permeti algun tipus de suport logístic d'algun petit local en alguna urbanització, doncs es considerarà sempre que evidentment no posin entredit la pròpia capacitat legal de l'Ajuntament, i amb això no ens en podem sortir, la legalitat establerta és la que és. El que passa que sembla que però sí que estarem oberts a consultes jurídiques, perquè en alguns ajuntaments s'ha fet i hem de veure el per què sí i per què no en determinats llocs. Segons